Bé, bon dia. Gràcies als mitjans de comunicació que han vingut a aquesta roda de premsa. Una roda de premsa que hem convocat des de Solidaritat Catalana per la Independència per valorar el que ha estat la reunió entre el senyor Artur Mas i el senyor Mariano Rajoy que es va celebrar ahir al Palacio de la Moncloa. El primer que volem és constatar que la reunió entre el senyor Artur Mas i el senyor Mariano Rajoy ha acabat amb els resultats més negatius de totes les reunions que en 32 anys han celebrat els presidents català i espanyol. És a dir, un resultat que, com alguns mitjans de comunicació avui indicaven, ha fet tornar a Artur Mas amb les mans completament buides. No només no ha aconseguit cap resultat respecte... No només no ha aconseguit cap resultat respecte a l'agenda catalana, sinó que Mariano Rajoy ha arrencat el suport incondicional de Convergència i Unió a totes les polítiques del Partit Popular contra Catalunya. Torna el senyor Artur Mas amb les mans buides al nostre país, però el senyor Mariano Rajoy es queda amb les mans plenes amb el suport incondicional de Convergència i Unió a totes les polítiques que el Partit Popular està emprenent en contra de Catalunya. Espanya ens roba els diners. Espanya ens roba la llengua catalana. Espanya ens roba els aeroports. Espanya ens vol robar el trasbassament de l'Ebre i vol portar l'aigua del nostre país cap a altres indrets. I què fa el senyor Artur Mas? Dona el suport incondicional al Partit Popular perquè continuï fent totes aquestes polítiques en contra de Catalunya, perquè continuï apujant encara més els impostos i perquè continuï fent més retallades al nostre país a les que ja està fent la Generalitat de Catalunya. La casa gran del catalanisme que prometia el senyor Artur Mas, avui ja sabem quina és. La casa gran del catalanisme es diu Palacio de la Moncloa per a Convergència i Unió. Aquest és el final d'un trajecte que va prometre una agenda catalana i que al final aquesta agenda catalana ha quedat absolutament en no res en mans del govern de la Generalitat i que, en canvi, el govern del Partit Popular pot imposar amb el suport de Convergència i Unió tota la seva agenda espanyola a Catalunya. Amb l'anterior govern, el senyor Artur Mas va pactar les retallades a l'Estatut. Amb el senyor Rodríguez Zapatero, Artur Mas va pactar les retallades a l'Estatut. I amb aquest govern del senyor Mariano Rajoy ha mantingut la mateixa actitud de covardia política. No ha tret el tema de l'aeroport del Prat, no ha tret el tema d'Espaner, no ha tret els atacs a la llengua catalana a l'escola, no ha tret l'asfíxia econòmica que en aquest moment està patint el nostre país. Cap dels atacs sistemàtics que està rebent el nostre país per part de les institucions i les empreses públiques espanyoles van ser motiu de discussió, van ser motiu de batalla política per part d'Artur Mas a la reunió d'ahir amb el senyor Mariano Rajoy, que es va centrar fonamentalment a discutir sobre l'agenda política espanyola i a avalar implícitament tota la política espanyola que s'està fent en contra de Catalunya i que està permetent que es retiri cada vegada més recursos del nostre país en forma d'espoli fiscal. És, per tant, una valoració molt negativa la que estem fent. El senyor Artur Mas està actuant com un lacai d'Espanya al servei dels seus interessos i que no atén cap de les necessitats que en aquests moments té el nostre país i cap dels problemes que en aquest moment està patint el nostre país. Ha tornat amb la cua entre les cames i Catalunya avui es troba més indefensa amb l'actitud d'un president de la Generalitat que, en lloc d'anar a Madrid a plantar cara, a donar la cara pel nostre país i pels problemes que estem patint, el que fa és donar suport a tota la seva agenda política espanyola, oblidar de treure els problemes que realment afecten els ciutadans de Catalunya i no aconseguir cap de les propostes que de l'agenda catalana volia anar a plantejar a Madrid. I si no, anem pas per pas. Respecte als deutes pendents que avui té el govern espanyol amb la Generalitat de Catalunya, cap compromís. No només això, sinó que no va ni reclamar el pagament immediat dels deutes que avui té el govern espanyol amb la Generalitat de Catalunya. Ha hagut de ser avui la senyora Alícia Sánchez Camacho la que digui que probablement el govern del Partit Popular pagarà aquests deutes. Bé, ja ho veurem, però en aquests moments la senyora Alícia Sánchez Camacho està donant i està tenint una interlocució amb el govern espanyol, pel que veiem, inclús superior a la que té el president del govern de la Generalitat, Artur Mas. Respecte al pacte fiscal, només el compromís d'escoltar. I ja sabem
que quan només hi ha el compromís d'escoltar, què significa per part del govern espanyol aquesta actitud. Respecte a la proposta de més autogovern, de més competències, cap compromís en aquest sentit, cap més traspàs, cap execució de les competències dels traspassos que en aquests moments s'estaven tramitant. I respecte a l'emissió de deute, tampoc cap compromís per part del govern espanyol. Recordem que el mes de maig vencen els primers bons que va emetre la Generalitat aquest any 2012, l'any passat, vens i per tant s'han de retornar capital i interessos. I l'estat espanyol no ha tingut tampoc cap tipus de compromís amb el que és l'emissió de nou deute. És doncs un resultat molt insatisfactori el que hi ha hagut d'aquesta reunió, un resultat que el que situa a Catalunya és en una situació encara més difícil, encara més complexa, en una situació que el país el denigra perquè fa tornar el seu president de la Generalitat amb la cua entre les cames, i en aquests moments el que necessita Catalunya és una actitud valenta, és una actitud de fermesa política, és una actitud d'algú disposat a trencar-se la cara i a plantar cara pels interessos de Catalunya davant d'Espanya i davant de Madrid. No algú que tingui només que comprensió davant de les polítiques del Partit Popular, d'algú que només dona que suport a les polítiques del Partit Popular, d'algú que torna amb les mans buides a Catalunya però en canvi deixa les mans plenes el senyor Rajoy amb el suport de Convergència i Unió a totes les polítiques del Partit Popular que a partir d'ara podrà portar a terme aquests atacs contra Catalunya amb la complicitat implícita o explícita del govern de Convergència i Unió. Si tenen alguna pregunta... que s'ha fet aquesta qüestió o a qualsevol altra. Molt bé, doncs moltes gràcies.